Vola, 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 papallona, que ja estem a Barcelona. Un camp buscarem i a pilota jugarem. Vola, vola, papallona, que tinc una carmanyola. Que tinc molta fam i menjo un flam. El meu dia per jugar. Avui el Manel va anar al parc amb el Biel. Avui el Iram va a comprar un ram. El 8 d'abril és l'aniversari del Nil. Quan surt el sol també surt el cargol. El meu dia per cagar el tió. Ahir per la nit vaig cagar el tió i em va cagar un torró. Avui pel matí m'he menjat mel i després un caramel. Al migdia he quedat al cinema amb el Manel i després amb el Biel. Per la nit m'han comprat una pilota que bota, bota i rebota. Avui vaig amb la Isabel i amb el Manel i ens hem trobat un lloro i s'ha ficat el meu gorro i demà muntarem a cavall i farem camí avall i la muntanya escalarem i allà que ens banyarem. Un llop i un pop. Un llop es va fer amic d'un pop. Es van fer tan amics que van fer molts abrics. El pop va menjar un caramel i el llop un pot de mel. Un dia junts van trobar un tresor i a dins hi havia or. El gelat i el gat. El nostre gatet portava un collaret. El meu gelat se l'ha menjat el gat. La meva filla Martina té una amiga que es diu Tina. El meu gos ha trobat un os. La marioneta. La meva marioneta està llegint la llibreta i de repent el toro persegueix al lloro, l'esquirol ajuda al cargol en un arbre i ha penjat un quadre. Pues avui cantaré i per migdia ballaré, demà saltaré amb el meu amic i correré, i per migdia escalaré, i per la nit faré al ball una pulsera i la guardaré a la cartera. El meu dia preferit. La teva germana, el Manel ha fet un trepa del pèl, ha volat que demà un gluixot, el vaig farà un raig. Ara és primavera, m'agrada la primavera i m'agrada la pera, perquè surten els gossos i també els ossos i també surten les papallones i van a jugar amb les mones i les cries creixen fins ser grans i volten pels camps. No has fet mal amb el pal, trenca un ou al pou, no et compra un pot. El Germán va a veure al Ferran. Un senyor va buscar or en forma de cor. Un os menja un caramel de mel. La Renata té una rata i la té un amic que es diu Bruixot. Quan surt el sol marxa el cargol, quan es desperta la vaca és molt maca, quan es desperta l'esquirol menja una col. Ahir vaig anar al partit de futbol i vaig marcar un gol.